les Refresh 2018, també conegudes com Refreshies, Freshies, Refresques i bueno, moltes coses que ens han arribat a dir. Jo sóc la Irene, ja em coneixeu. Jo sóc la Neus, a mi no m'havíeu vist la cara, però sí que m'havíeu sentit la veu. I bueno, hem vingut a fer el canal Ref Challenge, que és que hem d'agafar un paperet i hem de dir qui és més propensa de les dues a fer el que diu el paperet. Molt. No? Més o menys, s'ha entès. Val, doncs comencem. M'agafes tu? Sí. Per què ho tapes si vos em sentiré igual? Quina de les dues ha estat més a prop de barallar-se físicament amb l'ordinador? Bueno, sí. Però sí. Sabeu per què, no? O sigui, tot ho fa igual que això, imagineu-vos. Per què, Neus? Bueno, no res. O sigui... Sí. Li costa. Vols que m'expliqui jo per què? Perquè tenia un programa que no li funcionava. Bueno, sí que funcionava, però bueno, anava dies. Tenia els seus dies. Hi havia dies que en sec em girava perquè treballem al costat i me la trobava així, amb l'ordinador, en plan... És que hi ha un munt de paper i la pregunta és com superpetita. Això es nota que no ho fem nosaltres. A qui li han fet més bromes a la tele? Sí, sóc una pringada. I a l'amunt me les crec. I què et van fer de broma? Em van trucar dient que eren un advocat i em van començar com a bueno, tirar coses pel damunt i jo pues, em vaig veure el marron al damunt. Aquell dia va acabar bastant estressat. Sí, sóc una presa bastant fàcil per fer-hi bromes. Sí, i sustos també. Sí, sustos de tot. Apunteu-vos-ho aquí. Mundo, apunteu-vos-ho. Quina de les dues ha sortit més de festa aquest estiu amb els companys de Canal Reus? Les dues, perquè hem anat les dues. Sí, a tot arreu. Érem com un punk realment, sí. Anàvem enganxades a tot arreu. Encara ho som. Bueno, ja. Sí. Ai, no, toca tu. Et toca. De cooperadora. Quina de les dues va haver de controlar la seva part més fan a l'entrevista a la Pegatina? Jo. Quin panorama de dia. No, realment em vaig comportar superbé. Sí, però quan vam sortir del Pinaret, que era on es gravava, me la veig... Que m'ha entrevistat a la Pegatina! M'ha entrevistat a la Pegatina! Sí, em vaig començar a posar a cridar una mica a lo loca. Però sí, em vaig poder comportar, però és que soc molt fan de la Pegatina, m'agrada molt. A veure... Quina de les dues podria guanyar el Pallol Show? Jo crec que, bueno, perquè ets un circ, bàsicament. Ets una pallassa, fas una mica de tot, saps? Ja, sí. Jo crec que és per això. És un tot en uno. Quina de les dues és més drama queen? Bueno, a veure... És que això és difícil. És un 50-50. És depèn de la situació. O sigui, la Neus és molt, molt drama. Temes tècnics i coses així. Sí, o sigui, que t'espanta de seguida per coses que al final són una tonteria. I jo soc drama... Li poso emoció a la vida. Jo soc molt drama queen. El meu drama és real. Sí que potser el magnifico una mica. El meu drama és real. Quina de les dues s'ha fet més famosa? El seu poble gràcies al Refresh. Escolta, jo què sé? Bueno, sí, jo crec que sí. Jo crec que sí, perquè bàsicament a tu et veuen la cara. A mi no. Ja, això és veritat. Jo? Quina de les dues ha estat més a prop d'estrangular l'altra en algun moment d'estrès fent el Refresh? No, perdona. O sigui, s'ha de tenir molta paciència per estar amb la Neus. S'ha de tenir molta paciència per estar amb la Neus. És que és com una relació d'amor-odi. Hem passat moltes hores juntes. I més, tenint en compte que sortíem de la feina... I anàvem de festa. I anàvem de festa juntes, també. Que dius, no ens prenem un descans i per anar de festa. Però bueno, no passa res. Quina de les dues ha demostrat ser més petosa? Jo no crec que ho hagi demostrat, és que ja... Jo crec que ja sóc immune als cops, perquè si no aniria tot el dia plena de blaus. Em cauen les coses, sóc molt sapastre. És innat, no? 3 anys coneixent-la, doy fe. No, és bona. Va, la llegim alhora. 1, 2, 3. Quina de les dues serà la tercera superiaia? Ho tinc molt clar. Perdona! Però és que la Neus és com una senyora major, llavors, clar... Superiaia... Ja, potser sí, no és... Potser sí, perquè em tiraria de tot arreu... Jo crec que continuarà igual als 80 anys, que tal com està ara. No físicament, però... Ja estem, no? I res, fins aquí el canal Reus Challenge d'avui. L'últim. L'últim de tots. Esperem que us hagiu passat molt bé mirant els programes, tan bé com ens ho hem passat nosaltres, fent-nos o no. I seguiu mirant canal Reus Televisió. Adéu! Refresh Challenge, toma 23. I si tu vas parlant i nosaltres anem fent... Sí. Vés dient-ho. Hola, tinc problemes, Reus. Anava a dir hola.
bones, no direu la bones. És que em surt la bones. També conegudes com a referents.